No puc més amb el Love! Tornem a ser els millors. Tornem a venir a salvar Catalunya. Salvem Catalunya. Jo, saps amb què no puc més? Jo amb els aniversaris. Amb els putos aniversaris. Aquesta setmana és l'aniversari de la Xènia, que potser ja toca que vagis parant de fer 30 anys. L'aniversari de l'Albert, que potser ja toca parar que em faci 20 anys. I el meu aniversari, estic completament traumatitzada. Bueno, porto tot el mes fent compres compulsives. Al final és això. És que literalment els cumples l'única cosa bona que tenen és justificar coses en plan... Me pots donar... Quines són les coses bones dels aniversaris? Ah, vale, és veritat. Els regals. Per això, però els propis, en plan... Buah, me lo merezco. Sí, me lo merezco durant tot el mes. Surto de casa, bueno, un cafè de 7 euros crec que toca. Tia, saps què estic fent jo? Dient-li, va, convida'm al cafè, no? Que és mi cumple. Des de fa... que va començar febrer. A qui? A tothom amb qui vaig a fer un cafè. Els senyors del bar? Els camareros? No, no, als meus amics. Ah, vale. En plan, va, tia, paga tu, que és el meu cumple. I així m'estalvio uns diners. En qualsevol cas, els regals, si els reps, que siguin de forma econòmica, perquè si m'has de fer un regal, sé que no m'agradarà. Ho sento molt. A mi la gent que va comprar un regal i me'l regala, jo aquesta gent no dic el que faria perquè, bueno, perquè llavors no? Salta gent dient, això ho paguem amb diners públics? Bueno, sí, ho sento, al final. Però a tu t'agrada molt fer-los, tia. Jo sóc una persona tan detallista, m'encanta fer regals. Bueno. Però això és com un talent, en plan, no tothom sabeix. Se't dona bé o no se't dona bé. I si no se't dona bé, a vegades has d'aprendre que potser no cal que els facis, fes una carta. Jo fa que no faig un regal des que vaig néixer, crec. I quan vas néixer en vas fer un? Sí, la meva vida. Bueno, vale, és igual. Una cosa que sí que molesta molt, perquè una cosa bona, una cosa dolenta. Molesta molt, què és el que molesta? Albert, parla, què és vale, el que molesta molt? Donar pel cul a les xarxes socials com fem nosaltres, però el dia del cumple d'una persona... Jo odio els aniversaris i posar, i cada vegada que veig una persona per Twitter que posa tinc globitos al perfil, i a mi què? Jo te'l denunciaria si pogués, al perfil. I també penjar històries en plan buah, amore, t'estimo, ets tot la millor. Tot dit per WhatsApp, reina. Bueno, però si ja està tot dit per WhatsApp, per què, per què dones pel cul posant tot dit per WhatsApp? Ja ho has dit tot, no? Però llavors calla. Jo crec que és més romàntic. 50 històries. Que romàntic. Enviar un WhatsApp al matí dient bon dia, felicitats, tal, que penjar un Instastory bueno, i no dir-te res. Més de 3 línies de felicitació, motiu justificadíssim per bloquejar-te. Per? Perquè no puc suportar els aniversaris. Però i no t'aquelles com amb la gent que t'envia en plan els primers? El que a les 12 em sembla excessiu. Em sembla excessiu que tu t'hagis posat una alarma segurament a les 12 i 1 per dir-me felicitats. No ho entens, que jo no vull estar viva ara mateix? A mi crec que és l'única mare del meu cumple, que el noi amb el que estic parlant m'envia un missatge a les 0001 dient-me felicitats. Oh, veus? És que tu ets una figaflor. Vas a veure que ets una puta figaflor. Què dius? Què anaves a dir? L'any passat, sí. L'any passat jo estava parlant amb un senyor pel meu aniversari i adivina qui es van recordar. Ell no. No se me'n recordar. I li vaig dir el dia següent i li vaig dir a partir d'ara et faré ghosting perquè no te se'n recordo. Jo li hagués posat... I a sobre feia 18, eh? No, jo l'hagués bloquejat i l'hagués denunciat perquè el compte. Perquè els números importants al final són els 18... Els 16. Bueno, almenys... bueno, crec que toca parar. Tia, per mi els 16 va perquè jo anava a be out. Això m'hi fot fàstic. És que... els 16, no. Els 18. Els 20. I llavors... ja està, deixa de comptar. Perquè si ja em fas 30, 30, ho sento, Xènia, però és que si em fas 30... Jo, després dels 18, tot va en baixada, crec. Crec que... no, crec que no ens podríem fer grans. Per mi no ho puc entendre, que la gent es faci gran a partir dels 18. Jo no faré 19 anys. Tia, és que tu fas 19, eh? Soc tan gran. Tia, no compta, estàs fent 18 una altra vegada. Vale, gràcies. És el que vaig fer jo l'any passat. Estàs a favor de plorar pel cumple? Perquè sí. Jo ploro tot el dia, eh? Però una cosa... ho has fet sempre? Sí. De plan, des que eres com petita, petita, petita. Sí. Plorar el cumple és com molt de nena. Tia, no sé com dir-ho, però és com i de... I tu ploraves? Que flipes. Plorar el cumple és molt de nena. Pots no agafar, estigmatitzar tant el gènere, tu saps. Calla. No, però t'ho dic de veritat, en plan... jo crec que no conec a cap nena divertidíssima tot que no plori. Tot el dia plorava pel meu cumple i a més sempre penso, jope, estic plorant pel meu cumple, sí. No hauria, et sent superculpable. Doncs pues no, perquè sabeu què passa? Prou ja! És bo plorar pel cumple perquè plorar va bé pel cutis. Mira, jo he buscat a internet i posa que plorar allibera hormones i toxines relacionades amb l'estrès i genera un efecte calmant. Sí, sí. Llavors, per això és divertit plorar el teu cumple, perquè agafes el trauma de fer 20 anys, però com que plores et quedes tranquil·leta. Molt bé. Bueno, perquè els 20 encara, però després ja quan... els 21? No vull parlar dels 21. Vale. Bueno. Una cosa de la qual no estic a favor és gastar-se tants diners per un cumple. Jo sí. I tu per què fas veure que no ets consumista? Tia, jo sóc una ahorradora nata. Bueno, estic en contra d'això, però bueno, és igual. És veritat.
Bueno, gastar-se tants diners no té sentit, perquè han de sortir a sopar, sortir de festa, comprar-li un regal. I a sobre, ser la puta persona que porta el regal és una cosa molt agobiant, perquè a mi no m'agrada anar reclamant bísums tota l'estona, perquè podeu pagar. Ah, no, jo això ho vaig fer dues vegades i vaig dir, a partir d'aquí ho feu vosaltres. I jo ja li faré un bísum a qui calgui. Clar, saps que estic en contra l'any que fas 18. Allò és la pitjor tortura que ha inventat la humanitat. Haver d'estar tot un any, cada dos per tres, fent bízums de 5 euros a no sé qui, 10 euros... I els grups, que jo busco, cumple i comença. Cumple. Mira, no ets ni tan important per tenir tants grups de cumple, no puc suportar. Jo ho passo fatal, de debò t'ho dic. De cop als 18 tothom té molts amics, no? Ja, però perquè volen algo divertit, doncs no, amore, accepta-ho. No em sembla bé. Jo un altre cumple de 18 i em moro, de veritat. Cada fill era un cumple. Mira, jo el que moro, de veritat, és quan és el teu aniversari i et comencen a trucar tietes que... No me'n recordo... Te'n recordes de mi? Et vaig veure néixer. Bueno, doncs em sap greu, però no sé absolutament gens qui ets. I quan t'he de trucar jo, que tens 85 anys, has viscut una guerra mundial i has viscut el franquisme. I has decidit seguir vivint i a sobre ara jo t'he de trucar a tu i dir-te felicitats. Nom? No el dic, perquè no el sé. I, clar, és la teva família que et diu hauries de felicitar tal persona. Hasta luego, Mari Carmen. Però no només són les tietes de l'any de la Quica, sinó que també són els teus cosins petits. Però mira, per mi és tan violent parlar amb cosins i haver-los de felicitar, perquè és així, felicitats. És en plan, tenim la mateixa edat. Com va el col·le? Jo creus ja. Que jo t'he d'estar demanant com et va el col·le, que sóc la teva mare? No, jo passo molt malament. A sobre, és com tenim, ens portem 3 anys i jo no tinc ni puta idea de tu. No et podria dir ni quan és el teu complet. Jo, de veritat, que envejo realment la gent que es porta tant amb els meus cosins, amb els seus cosins. Amb els meus. Perquè penso, bueno, al final tu el felicites normal i jo estic així, felicitats. Així. I hi ha literalment aquest silenci tan violent. 15 minuts. A sobre, tu estàs així darrere el telèfon, en plan, la teva mare acostant-se a càmera lenta amb el telèfon i tu en plan... No. Sense dir res, en plan, no, mirant-li els ulls, en plan, no em facis passar això. I efectivament et passa el telèfon i te quedes un segon en blanc pensant... De veritat que he tingut... Com et dius? I de vegades és inclús cosins segons, que és encara pitjor, perquè aquesta persona jo no l'he vist en mi vida. Sí, no, això de la família és una cosa que... Lo de la família és una cosa que s'ha d'extingir. Abolició. El capitalisme i la família. I la família. Però el capitalisme no gaire, que a mi m'agrada. A veure, què més tenim? Què més tenim? Bueno, ja no tenim res més. Ja no tenim res més, perquè... Els cumples no... És que no hi ha res bo dels cumples. No hi ha res bo. Hi ha gent que li agraden de veritat i penja 50 històries a les seves amigues. Jo vaig deixar-ho de fer a segon de... Primer d'ESO, eh? Però bueno. Que t'agradi el teu cumple és perquè ets una pick-me. I si no, i no t'agrada, ets una reina. I això és tot. I que s'acabi el love, i estic farta del love, I no puc més amb el love. I no puc més. Apa, adéu-siau. Ni amb els aniversaris. Tampoc. Love. Hola, Loftis! Recordeu que podeu recuperar el programa sencer en vídeo al videopodcast de Spotify i que teniu molt més contingut de Love al TikTok, l'Instagram i al YouTube d'Eva.